l'estiu, a les 12 del matí, un conill negre, astut, pesat i molt ràpid va provocar un accident de cotxe. Tot això ho va fer perquè el seu company, el gat, robés objectes d'or del cotxe. Aquests fets van passar en un carrer de la ciutat de Mallorca. El gat i el conill van ser rics i perquè no els descobrissin van fer un viatge al cel en coet. Uns anys després, mentre baixaven a la terra, va explotar el coet. Llavors van caure a l'aigua. Ahir dilluns, dia 11 d'abril, a les 12 del matí, va caure un meteorit que havia entrat a la Terra. Això va provocar que un gos gran, blanc, enrabiat i espantat, marxés corrents a amagar-se en una granja propera. El gos va sobreviure gràcies a una capsa que estava sota la taula. El meteorit va destrossar molts edificis.